Mira, a mi m'agrada definir-me com a entrenadora d'emprenedors. Això, que és un títol una mica estrany, doncs penso que sí que em defineix per la meva trajectòria professional, no? Porto molt de temps al costat de persones emprenedores, a més soc mestra i per tant soc una ferma convençuda de que això d'emprendre es pot aprendre i s'aprèn entrenant, no només explicant, sinó posant-ho a la pràctica. I per això m'agrada definir-me com a entrenadora d'emprenedors. Aquest concepte d'entrenar l'emprenedoria possiblement ve una mica de la idea de l'esport, no? O sigui, tots pensem que quan volem aprendre i entrenar qualsevol esport, doncs el que fem és primer marcar-nos un objectiu, saber si estem més o menys bé de salut, és a dir, d'on partim, i anem reiteradament repetint i agafant un hàbit per millorar en aquell esport. Doncs això que és bo per l'esport ho és també per aprendre qualsevol habilitat. Llavors, quan pensem en una persona emprenedora, el que veiem és que necessita d'un conjunt d'habilitats que si les entrena de forma constant, de forma reiterada i amb un pla, acaba esdevenint millor emprenedor. No és garantia de que l'empresa funcioni més bé, però sí que és garantia de que aquestes destreses les tindrà millor adquirides i, per tant, li costarà menys tirar el seu projecte endavant. Bé, doncs, quan tots tenim al cap una persona que tira endavant el seu projecte, no? Imaginem-nos-lo. Doncs imaginem que és una persona que d'entrada el que té és una certa confiança en ella mateixa, no? I sap quines coses fa bé, quines coses li costen més, quines coses ha d'aprendre. Per tant, hi ha un primer entrenament molt necessari que és conèixer-se molt bé com a persona, tot el que té a veure amb aquesta mirada interior, amb aquest autoconeixement. Si seguim amb el nostre personatge fictici, sigui home o dona, doncs veiem que l'emprenedor o l'emprenedora és una persona que sap explicar a què es dedica, sap explicar ràpidament quin és el seu projecte, en què consisteix, a qui s'adreça. Per tant, una persona emprenedora necessita sí o sí unes habilitats per saber-se comunicar, per saber-se explicar, per saber convèncer la persona que té al davant. Per tant, aquest seria un altre entrenament. Després, clar, a tots ens agrada, com a clients o com a consumidors, que el que trobem al davant sigui un producte diferent, sigui un producte original, que no sigui el mateix que veiem sempre. I l'originalitat i la diferència s'aconsegueix amb dosis de creativitat. I per tant aquest seria un altre entrenament, a l'aprendre a tenir bones idees i que siguin aquestes idees originals i el més diferents possible del que ja existeix en el mercat. Una altra cosa que caracteritza molt els emprenedors, sobretot quan es comença i tu fas una mica tot sol, és que necessites una gran capacitat d'organitzar-te i de planificar. I aquí hi ha un entrenament molt útil per això, que és aprendre productivitat personal, és a dir, millorar totes les eines d'organització, de gestió del propi temps, d'ordre, coses absolutament necessàries per poder sobreviure al que representa engegar un negoci. N'hi hauria dos més. Un és l'entrenament de la marca personal, perquè sobretot aquests projectes que comencen en què moltes dones i homes, és igual, comencem com a autònoms i som una única persona, fins on arriba la marca del negoci o la marca de la persona. I això que està tan barrejadet, doncs ho treballem amb un entrenament que es diu entrenar la teva marca personal. I per últim, fem un entrenament que és molt necessari, que és veure la globalitat de tot. És entrenar el model de negoci, o sigui, entendre que muntar una empresa no és fer un pla d'empresa. És tenir molt ben pensat un model de negoci on tu sàpigues quin valor aportes, a qui estàs aportant aquest valor, quins recursos necessites, quines activitats, de qui t'has d'acompanyar, com ho donaràs a conèixer, és a dir, veure la globalitat de tot plegat. I amb tot això, doncs aconseguim fer projectes que tinguin una certa coherència en totes les parts del seu negoci. Bé, entrenar l'emprenedoria, la veritat és que no té sexe. Vull dir que tant és que siguis un emprenedor home com dona, doncs l'aprenentatge que has de fer possiblement és el mateix. Però sí que hi ha algunes singularitats que penso que donen sentit al fet de fer un curs, un entrenament específicament per dones. I m'explicaré. Jo he vist molts emprenedors al llarg de la meva trajectòria, homes i dones, i sí que és veritat que quan estem junts, homes i dones, moltes vegades les dones, quan parlem de negoci,
hi ha un cert complex de, no sé si d'inferioritat, però aquest sentiment de dir aquest negoci meu potser és més petitó, inclús amb l'expressió acostumem a fer anar diminutius, més petitó, i per tant aquest ja seria un primer condicionant, no? O sigui, quan estem només en entorn femení, no ens sentim més petites pel fet de tenir un projecte que potser al costat de projectes més masculins s'expliquen de manera diferent, ja dic, inclús amb el llenguatge. Però després també es dona un factor que em sembla molt necessari, que és que quan parlem d'emprenedoria, parlem de moltes emocions, de moltes pors, de molts neguits, que evidentment es posen en joc quan un engega un projecte, no? Perquè quan engeguem un projecte no estem engegant només un projecte de negoci, estem engegant un projecte de vida, i per tant aquí entren un munt de coses en joc. Llavors, les dones, hi ha coses que, sobretot a una determinada edat, en què som mares, en què som cuidadores, doncs hi ha tot un seguit de pors i de neguits que les compartim i que ens fa menys rubor, si tu vols, explicar-les quan l'entorn és més femení. Per tant, de la suma de tot plegat fa que el clima que es crea en un entorn on totes les persones que acudeixen al curs són dones, doncs jo diria que és un entorn més desinhibit. I la desinhibició ens porta a la creativitat, ens porta a explicar-nos millor i, per tant, ens porta a pensar els projectes d'una manera més tranquil·la, jo diria. I, per tant, jo crec que té sentit i és agradable quan estem en un grup de dones en els que ens sentim còmodes. És difícil donar consells, jo també soc emprenedora i la veritat és que costa aconsellar, però n'hi ha alguns que sí que acostumo a donar perquè me'ls crec. Un que acostumo a donar sempre és que quan pensem en el nostre projecte de futur, somiem en gran. I somiem en gran en el sentit de dir... Jo m'he trobat molts emprenedors i emprenedores que diuen no, jo no em vull fer rica, jo el que vull és anar tirant. Bueno, vale, però quan pensem en el projecte, pensem en gran. Ja arribarà el moment de tocar de peus a terra i de posar criteri i seny en el nostre projecte. Però quan l'imaginem, hem d'imaginar i lluitar per una cosa que tingui una certa dimensió. Perquè si només lluitem per aconseguir cobrir els autònoms, el més probable és que arribem fins allà. En canvi, si la nostra fita és una mica més enllà, doncs ens prepararem de forma diferent. Per tant, aquest és un primer consell. I un altre consell que jo crec que tothom que m'escolti i que hagi estat amb mi recordarà és que s'ho apuntin tot. Jo soc una ferma convençuda que aprenem del que escoltem, però aprenem molt del que escrivim i del que plasmem en un paper, en una llibreta, i per tant jo recomano que tothom tingui la seva llibreta com a persona emprenedora i allà vagi apuntant no només coses del seu negoci, sinó sobretot sensacions, coses que va vivint en aquest procés tan apassionant, entranyable i a vegades difícil, en aquest procés de tirar endavant un negoci. Jo crec que val la pena escriure-ho i sobretot revisar-ho quan ha passat un temps. Ensenya molt.